Soc l'Arnau Pedrosa, gerent de Senglar de Girona SL, empresa destinada al tractament de carns de caça com a recurs natural i ecològic que són. Com heu pogut constatar recentment, mentre s'està tirant dit recurs a cremar per decisió dels nostres administradors, aquesta empresa roman tancada. En els últims anys, els departaments competents ens han fet gastar més de $500 milions en reformes per canvis seus en els criteris productius, fins al punt de fer l'activitat inviable. Disbarats varis per valor de €150.000 en les interpretacions normatives, amb despeses improcedents i que més fluctuen cada temporada en funció de qui derivin el càrrec. Hem aprofitat des del primer dia les instal·lacions no tan sols per produir carn, sinó que participant activament en projectes de recerca i investigació de diferents camps, des de diferents departaments de la UAB, com pot ser fins i tot el d'Arqueologia, per a l'estudi evolutiu de cartílags o del genoma en ungulats, a l'IRTA en estudis de tractaments tèrmics o propietats de la mioglobina, al CEFAS i CRES en diferents estudis sanitaris, o fins i tot amb la Universitat de Saragossa per establir models i patrons que relacionin la prevalença de triquina al territori, en l'anàlisi de riscos associats al senglar. En 9 anys que, perdoneu l'expressió, pixo sang per tirar endavant aquest projecte, mai ens hem trobat que Salut o DARPA ens hagin demanat les dades que disposem de les captures, o se'ns hagi agraït d'alguna forma palpable totes aquestes tasques per les que hem procurat. Ans, al contrari, se'ns han manat canvis de forma continuada i han ajudat més a vinguts de fora, fins i tot fent la vista grossa al foment de pràctiques il·lícites que han acabat per impossibilitar la tasca que em vaig proposar portar a la societat. També fer saber que treballem en fundacions procurant per donar feina a persones amb discapacitats de diferent ordre i en diferents projectes, com pot ser fins i tot una salsa bolonyesa que faciliti l'accés d'aquestes carns a la societat de forma amable i segura. I fora de rectificar, consensuar mesures i criteris i finalment trobar una via que ho faci factible, els és més còmode enviar destrucció a les captures, òbviament sufragat amb el capital de tots via les arques públiques, que no pas generar llocs de treball, fiscalitzar una activitat, tenir dades del parc animal de forma constant que ajudin a l'estabilitat entre d'altres sectors com poden ser el carni o el ramader, amb el pes a més que suposen per al territori, o procurar per paraules que els agrada tant predicar com són la sostenibilitat i l'ecologisme, en moments a més que el món ja ens ho demana a crits. I ja només em falta recordar que la nostra tasca en la cadena no tan sols dignifica l'activitat i la mort de l'animal mitjançant l'aprofitament de les seves carns, sinó que ajuda el col·lectiu caçador a poder exercir una major pressió sobre l'espècie, ja que fins avui l'activitat cinegètica l'estem sufragant íntegrament de les nostres butxaques. Ni ètica, ni tan sols estètica, i tot per fugir dels seus deures a qualsevol preu. El que ens està passant requereix donar resposta urgent dels nostres representants polítics en adoptar les mesures necessàries per frenar aquest modus vivendi d'uns quants.